Bé, si cas anirem per començar el ple, primer tot excusar... Falta un. Bueno, excusem el senyor Guiu, que per temes personals no ha pogut assistir, i passarem ja doncs, per l'inici del ple. El primer punt de l'ordre seria l'aprovació de les actes del ple del 30 d'abril i del 3 d'abril de 2014. No sé si cap esment, no? Senyor Camps. Si nosaltres li voldríem demanar... No l'he... Hi ha hagut una de les dues actes que o no l'hem rebuda o no l'hem trobada enmig de la documentació, que és la del dia 3 d'abril, i li voldríem demanar doncs, que la primera, que és la del 30, sí que tot... Bueno, el company que va assistir, tu vas assistir, no? No. Doncs llavors, en tot cas, ens haurem d'abstenir amb les dues, perquè jo només hem pogut consultar la del ple extraordinari que no hi vam assistir. S'ha enviat per correu electrònic. Pot ser, eh? Vull dir, no és... No l'hem pogut consultar. Doncs va, passarem a la votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Doncs amb els vots a favor de Convergència, els regidors no escrits, el Partit Popular i l'abstenció de la CUP, s'aproven les actes. El primer punt de l'ordre del dia seria l'ordenança reguladora de terrasses, l'aprovació definitiva, que hi ha hagut unes al·legacions, al qual doncs, no hi ha la paraula al regidor, senyor Bojona, per ens ho exposi. Sí, doncs ja portaríem aprovació definitiva la modificació que hi va haver de l'ordenança reguladora de terrasses, que en aquest cas també hi va haver una al·legació per part del senyor Joan Antoni López Noguera en representació del Partit Popular, que en aquest cas esmenava tota una sèrie de temes doncs, de què havíem posat en aquesta modificació d'aquesta ordenança, que em sembla que no cal que aquí vagi enumerant tot el que hi havia i el que s'esmenava. El que sí que se li dona resposta a totes les esmenes que hi ha amb criteri tècnic, i que per tant es desestimen aquestes al·legacions, totes les al·legacions que ell va fer, o que es va fer a través de la representació del Partit Popular, i que per tant a partir d'aquí es aniria a l'aprovació definitiva, si no hi ha cap objecció per part del ple, de l'ordenança reguladora de terrasses, concretament aquella modificació que hi va haver el dia 9 de gener del 2014. Suposo que el senyor López Noguera es vol posar. Sí. Sí, nosaltres en aquest cas, com ja vam fer l'aprovació inicial, vam fer servir el període d'exposició pública per presentar esmenes a l'ordenança o a la modificació en aquest cas, doncs també votarem que no perquè s'han desestimat totes. En algunes, en algun cas, per criteris tècnics, doncs que ja ens sembla bé, no? Com sobretot quan fèiem esmena als materials de la tarima de les terrasses, doncs ja veiem els criteris tècnics que aconsellen fer servir el que es modificava en aquesta ordenança, però sobretot continuem en desacord amb tot allò que fa referència a haver de suprimir la publicitat de les terrasses i forçar totes aquelles terrasses a canviar el mobiliari, que no ho hagin fet a dia d'avui, ni tampoc ens sembla bé doncs, encursetar les terrasses que siguin d'una manera determinada, no? Fins i tot establint que té que ser de colors determinats, colors pastel, com deia en aquest cas o com diu la modificació de l'ordenança. Nosaltres creiem que sobretot en el tema de publicitat ha de ser el mercat, per tant els clients els que triïn si una terrassa doncs, els agrada més que l'altra i al final a la llarga creiem que això es va autorregulant, no? La gent fa servir aquelles terrasses que estan en millors condicions o aquelles terrasses que li semblen més atractives, per tant nosaltres defensàvem això i per això vam presentar aquestes esmenes. Res més, votarem en contra en aquest cas. I això sí, esmenar un error que hi ha que diu que em dic Josep Antoni i és Joan Antoni, però bueno, és un error de... al final Joan, de tot. Jo dic Joan Antoni. Sí, vostè sí que ho ha dit, però aquí en el decret posa Josep, si es pot arreglar i ja està. S'ho passa bastant. No sé què pensa intervenció, senyor Camps. Bé, nosaltres, en el sentit diametralment oposat al del meu company de banc, nosaltres votarem a favor, com ja vam votar a favor en el seu dia, principalment doncs, perquè nosaltres sí que considerem que el paisatge urbà és un bé públic a conservar. El paisatge urbà entenem que precisament una forma de conservar-lo no seria precisament omplir-lo de publicitat, com podríem tenir experiències, no cal anar gaire lluny. Els carrers d'Andorra la Vella estan plens de cartells diversos, coloraines i altres coses per l'estil, i el bé públic, que és el paisatge, doncs se'n ressent. A més, bueno, inclús
per donar suport una mica a aquesta teoria que les terrasses poguessin ser de colorins, inclús s'ha justificat com que el mercat hauria de triar. Home, jo penso que quan vaig a fer el cafè a un puesto miro perquè el cafè sigui bo, no perquè la terrassa sigui de colors. En tot cas, ens felicitarem de que hi hagi una nova ordenança que això va a buscar una millora amb el paisatge urbà, doncs, i votarem a favor. Senyora Altarriba. Bé, nosaltres també, com ja vam fer amb la preliminar, ja votarem a favor, tot i que ja ho vam dir i reiterar-ho avui, que no pensem que sigui el millor moment per posar gaires entrebancs, però tot i així seria un greuge comparatiu pel qui ho està complint, que en el qui no ho està complint no se li exigeixi. Per tant, doncs aquest era la raó per votar-ho a favor. Senyor Bajona. No, només una cosa. Jo, el que sí que estem veient i estem detectant és que doncs, hi ha hagut terrasses que ja han canviat, que els hi hem donat un termini de temps perquè s'ha de complir l'ordenança i que per part de la ciutadania majoritàriament ho veuen bé i que s'ha canviat una mica l'aspecte paisatgístic, podríem dir-ne. Per tant, hem fet una ordenança que jo entendria que és anem a regular tots aquests aspectes, però és que no estem regulant absolutament res que no es reguli en un altre lloc, sinó el que realment està. Per tant, ens sembla que doncs benvingudes aquestes modificacions. Doncs si no hi ha cap més intervenció, passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Amb els vots a favor de Convergència i Unió, la CUP, regidors no escrits i el vot en contra del Partit Popular, s'aprova la proposta. El següent punt és la pròrroga del contracte derivat de l'acord marc del subministrament elèctric destinat als ajuntaments. Per part del Consorci Català del Desenvolupament Local, l'empresa Endesa Energia Elèctrica, això és prorrogar ja el contracte elèctric del subministrament elèctric de l'Ajuntament, que ve de l'Associació Catalana de Municipis. No res més que prorrogar aquest i dar-nos a la pròrroga. No sé, senyora Guijarro. Sí, si recordaran, aquest tema es va tractar el 13 de juny. Nosaltres en aquell moment vam fer una esmena demanant que s'iniciessin contactes amb empreses perquè de cara al curs vinent es poguessin fer un conveni amb empreses que treballessin, que subministressin energies provenients de fonts renovables. Nosaltres, abans de decidir el vot, ens agradaria saber si s'han iniciat aquests contactes amb empreses, no?, per mirar doncs, que realment hi hagi una aposta d'energies renovables per part de l'Ajuntament. No s'ha iniciat, ja li comento, no s'ha fet, perquè llavors els avantatges que representa una cosa, sobretot per les arques municipals, doncs és important, és substancial de mantenir, perquè tot i així que el subministrament d'energies renovables en aquest moment, o que pugui venir d'altres fonts que no sigui aquesta compra per la modificació del mercat elèctric que hi ha hagut últimament, doncs la modificació de la compra, l'adquisició de la compra, comprar doncs, la llum en paquet, doncs els preus, clar, aquí no som l'Ajuntament de Berga que s'adhereix al contracte, sinó que és tots els ajuntaments, no sé si són 500 o 600 ajuntaments, que s'han adherit a aquesta compra d'aquest paquet substancial amb això. Llavors, clar, estem en una... Ja, senyor Gendrau, però vostès ens van acceptar una esmena que deia que hi havia un compromís polític, que l'Ajuntament iniciaria aquests... Clar, nosaltres, o sigui, hi havia un compromís polític en aquest sentit. Vostès ja sabien en el seu moment doncs, que això era un marc que s'afegia amb els ajuntaments i nosaltres demanàvem una aposta amb el tema d'energies renovables. O sigui, era que es mirés, que s'iniciessin contactes amb empreses, que es mirés quin subministrament es podia fer, fins i tot dèiem total o parcialment, entenent que potser la totalitat no es podia fer, però sí parcialment es podria començar a apostar amb el tema d'energies de fonts renovables. Que vostè mitjany, ara ens digui que no s'ha fet res, doncs la veritat és que... Pel que fa al subministrament d'energia elèctrica no s'ha fet res. L'altra cosa és que hi hagi subministrament d'altres tipus de fonts d'energia, per altres necessitats energètiques, amb això sí, però en el terme d'energia elèctrica no, perquè a més la compra, l'adquisició i tot això ens encareix moltíssim aquest capítol 1. Nosaltres, com que el compromís era en el tema elèctric, a més es va afegir l'esmena, es va acceptar i es va votar, doncs en aquest cas el nostre vot serà en contra. D'acord. Senyor. Sí, nosaltres votarem a favor d'aquesta ordenança perquè creiem que
la força de negociació que pot tenir tot un conjunt molt gran de municipis de cara a negociar l'energia, això està molt bé i realment dona una força que pot treure uns avantatges, sobretot de preu, molt importants. L'únic que només pensar més que potser més que buscar contactes amb empreses subministradores, el que potser també creiem que estaria bé és començar pensant, lligat també amb el tema de la biomassa, que es va portar a ple fa uns mesos, i com ha dit el senyor alcalde, d'altres formes d'energia, poder com un pla integral de gestió energètica, vull dir, un pla realment d'estalvi i de quina forma podríem anar. Però nosaltres, en el que és la continuació d'aquest contracte, votarem a favor. Aquí, amb el tema que vostè comenta de l'estalvi, llàstima que no hi hagi el regidor, perquè també li podria donar més raó de tot això, a part d'allò que es va aprovar de la biomassa, que això es feia a través de la Mancomunitat, jo, si no recordo malament, ara de fa pocs dies, la Mancomunitat ja va fer una aprovació doncs, per iniciar la licitació de totes aquestes coses. Hi ha tot un seguit de feines que s'han fet de valoració i de mirar, d'inspeccionar també la despesa energètica que hi ha en aquest ajuntament, de les contractacions i de les tarificacions de determinats edificis, al qual doncs, amb un cost zero també hi ha un estalvi important. Per tant, hi ha tot un seguit de planificació que això, esperem el dia que hi hagi el regidor, també li podria comentar, doncs, que permeten un estalvi no només de la contractació, sinó també dels canvis de tarifes o dels usuaris de tots els establiments municipals, de tots els equipaments municipals, doncs ens sembla que només fent canvis de tarifa hi havia un estalvi de no sé si 25 o 30 mil euros anuals. Doncs ja parlarem amb el regidor perquè ens expliqui tot això. D'acord, si no hi ha cap més intervenció passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió, regidors no escrits i el Partit Popular i en contra de la CUP, s'aprova la proposta. El següent punt de l'ordre del dia és el reconeixement de la compatibilitat laboral de la senyora Dolors Vargas Castilla. Senyor Guijona. Sí, a més es tracta doncs, de reconèixer la compatibilitat de la treballadora de l'Ajuntament, la Dolors Vargas. Concretament està en aquests moments fent una jornada parcial de 20 hores i que el que demana és poder compatibilitzar una segona activitat i que per tant se li posen tota una sèrie de condicionants que, com vostès ja saben, ha passat de vegades amb altres treballadors doncs, aquí a l'Ajuntament, no? Que en aquest cas s'ha doncs, de sol·licitar o s'ha d'aprovar per ple. Per tant, en aquest cas concret, doncs, el que se li està dient és que sempre que ha d'estar obligada sempre a posar en coneixement d'aquest Ajuntament qualsevol modificació que es pugui produir en les seves condicions a la segona activitat declarada, així com quan el règim de cotitzacions, per tant, sempre ha de posar un coneixement de l'Ajuntament, i que aquesta autorització sortirà sense efecte, restarà sense efecte en els supòsits següents. Si l'activitat privada impedís o menys que bé l'estricte compliment dels deures o en comprometés la seva imparcialitat o independència, i si l'activitat privada tingués alguna relació amb els assumptes que la persona conegui per raó del càrrec i si la dedicació horària de l'activitat privada coincidís amb la jornada laboral. Per tant, com vostès ja coneixen, doncs, ja s'ha portat en altres casos, aquest és el cas que ens ha demanat la treballadora Dolors Vargas per tal de que se li pugui donar la compatibilitat, autoritzar, perdó, la compatibilitat. No sé cap intervenció. Sí, bueno, com comentava el regidor, el tema de compatibilitat laboral s'han discutit diferents casos en aquest ple. Nosaltres majoritàriament sempre hem apostat per estar en contra de la compatibilitat laboral perquè creiem doncs, que amb el temps de crisi que hi ha, amb l'alt índex d'atur, és imprescindible fer un repartiment de treball. Evidentment, en aquest cas hi ha una diferència respecte a la resta i és que aquesta treballadora està a mitja jornada. I per tant, doncs, això evidentment ho valorem, però com que el fet de que la compatibilitat laboral no limita a que el màxim sigui una jornada completa, que és el que a nosaltres ens agradaria per poder garantir el que creiem que és important pel tema del repartiment de treball amb l'índex d'atur que hi ha actualment, doncs en aquest cas la nostra votació serà l'abstenció. Independentment del que es discuteix del tema de la compatibilitat laboral, en genera dubtes i ens agradaria saber, de part de l'equip de govern, què passa amb aquesta mitja jornada, si és que s'ha cobert, es pretén cobrir o no feia falta. Bueno, més que res perquè si passava de sencera a mitja
a nivell de servei, no? Que no té res a veure amb el tema de laboral o de compatibilitat, què passa amb aquest servei, si l'Ajuntament se'n veu perjudicat, si es cobrirà, si no, independentment de la votació, ens agradaria saber això. Molt bé. En aquest cas concret, ella estava completant l'horari amb l'assistència, com en diem, de psicòloga, amb el servei d'atenció a la... Sí. Agafa. Ella ja feia mitja jornada al punt d'atenció a la dona. Exacte. Llavors feia una altra mitja jornada al centre obert, que és la que ella ha deixat perquè no li interessava laboralment i s'ha quedat amb la mitja jornada que feia al punt d'atenció a la dona. Per tant, i s'ha cobert la mitja del centre, la mitja del centre obert. Amb un altre treballador al centre obert, sí. Senyor López Noguera. Sí, nosaltres en aquest cas, i com sempre hem votat el mateix en el cas de compatibilitat laboral, doncs votarem a favor. No. Passaríem doncs a la votació. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Amb els vots a favor de Convergència i Unió, els regidors no escrits i el Partit Popular i l'abstenció de la CUP, s'aprova la proposta. Següent punt també és una modificació de plantilla personal de l'Ajuntament de Berga 2014, al qual també torno a donar la paraula al senyor Bajona. Bé, en el ple de la corporació que es va celebrar el dia 16 de gener, en el ple dels pressupostos es va aprovar la plantilla. En aquest cas hi va haver un error que a l'hora de transcriure doncs, hi va haver algun error i que per tant avui es porta modificació aquest error, que és una plaça d'administratiu general que la persona que podríem dir-ne que l'està ocupant està en una comissió de serveis, concretament a BRG, i que aleshores vol dir que el que nosaltres estem fent aquí és que hi va haver un error en aquells moments i ho portem aquí al ple per intentar subsanar aquest error que hi va haver. Per tant, no és més, i que en aquest cas aquesta plaça que es crearia de nou, perquè si ens entenguem, quedaria vacant per la persona doncs, que té plaça aquí però que està en comissió de serveis amb una altra, a la BRG concretament. Cap intervenció? No? Doncs passarem a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia és l'aprovació del pla de mobilitat urbana, doncs que com ja és normal aquest ple, el senyor Bajona també ens posarà. Bé, en el cas del pla de mobilitat també avui portem ja aprovació definitiva, no m'allargo massa perquè em sembla que ja el coneixem molt i que aleshores doncs, teníem de tenir tota una sèrie d'informes des del Departament de Medi Ambient, etc. També hi va haver en aquest procés al llarg d'aquests 45 dies una al·legació que avui també ve contestada aquí, que és concretament al carrer Roca de la Pila, que vostès saben que al llarg de la mitja hora abans d'entrada i sortida del col·legi de l'escola de Sant Joan no s'hi pot accedir, només hi poden accedir els veïns, etc. Doncs aquesta persona el que ens feia era dir que això doncs hi poguéssim accedir tots, per tant també se li contesta, se li desestima aquesta al·legació i que per tant com que tots els informes han estat favorables, doncs, com diu aquí, del departament concretament de l'informe de sostenibilitat ambiental, etc, etc, avui portem aprovació ja definitiva aquest pla de mobilitat. I que fa un any que ja en vàrem parlar del... Sí, cap intervenció, senyor Camps. Un cop més ens tornem a felicitar altra vegada perquè s'aprova una llarga reivindicació de la CUP perquè moltes de les propostes que han acabat materialitzant-se en actuacions concretes en el pla de mobilitat doncs, ja estaven recollides amb el nostre programa d'una forma o d'una altra, o si més no, al portar-les a estudi o a la seva realització. En tot cas, doncs, després de tot aquest lent tràmit de vora un any de durada, doncs, finalment podrem disposar d'aquest document i això, alegrem-nos i votarem a favor. Senyor Camps. Bé, anunciar que nosaltres farem justament el contrari que hem fet totes les vegades fins ara, que hem anat votant que sí, avui votarem que no, per bàsicament dues raons. Primer perquè tot el procés va tenir una participació molt activa, molt bona de tots, ens va convidar a participar, però ens hem hagut d'assabentar per altres mitjans
que, per exemple, una cosa molt important per la mobilitat d'aquesta ciutat s'està replantejant, que és l'estació d'autobusos. Sembla que han sortit unes notícies, que ho sap mig Berga, que hi ha possibilitats que l'estació d'autobusos vagi a un altre lloc, i cosa que em sembla que trenca la participació que hem tingut i la comunicació que hem tingut en aquest procés. I a més, després hi ha una altra cosa. La localització de l'estació d'autobusos és una part molt important, entenc jo, des del meu punt de vista, que no sóc un tècnic, però em semblaria de bastant lògic, per un pla de mobilitat. Llavors, si avui arribem a l'aprovació definitiva del pla de mobilitat comptant que l'estació d'autobusos aniria a un lloc molt concret, perquè a més va ser un tema que es va debatre, va ser un tema que va sortir, que va tornar a sortir, que es va... jo crec que potser va ser un dels temes que a nivell de grups polítics va portar més debat. Doncs ara, plantejar-se que potser acabarà en un altre lloc, quin pla de mobilitat estem aprovant? O sigui, entenc que això podria convertir el pla de mobilitat que avui aprovem, que hem trigat un any, hem fet tot el procediment i que ha estat un procediment molt ric i molt productiu, doncs ara replantegem una cosa que és una peça clau de la mobilitat. Per tant, entenem que no és per dir que el pla de mobilitat està malament, però és per creiem que la gestió que estan fent ara d'aquesta ubicació o d'aquest últim tema pot trencar molt a tota aquesta feina que hem fet. Miri, en el pla de mobilitat sí que es contemplava tampoc, donaven com una idea de que l'estació d'autobusos pogués ser en el lloc on és ara, sí, correcte? Però no quedava tancat. En aquests moments hi ha quatre, i que el pla de mobilitat, si se'l mira, veurà que diu l'estació d'autobusos queda, volguem dir, sí? En aquestes quatre opcions, que en tot cas ja els hi passarem, aquestes quatre opcions que s'estan debatent en aquests moments, una és la que realment el pla de mobilitat o els tècnics del pla de mobilitat deien. D'acord? Però tot això s'està treballant conjuntament amb el pla de mobilitat, amb els redactors del pla de mobilitat, perquè el pla de mobilitat no va quedar tancat que l'estació d'autobusos no és... Les coses poden variar. I també contemplaven altres llocs. El que passa que allà no va quedar escrit i deien, escolta, ens sembla que potser, mira, com que és molt cèntric, potser podria estar bé aquí, però no quedava tancat. D'acord? I ara, des de la Direcció General de Transports, doncs es contemplen quatre possibilitats, però una d'elles continua sent aquesta. D'acord? I no s'ha definit. Una d'elles continua, però no deia que tancàvem el pla de, o sigui, el pla de mobilitat es tancava només amb aquella opció, que per nassos s'havia de fer allà. No deia. Ells deien, suggerim, d'acord? I per tant, per això està així. I no s'ha pres cap determinació encara. No se n'ha pres cap. L'únic que s'ha fet és, s'ha fet arribar la documentació a les associacions de veïns, a col·lectius interessats del tema, s'ha fet arribar també a la taula de la construcció i a la CEP i gremis perquè diguessin la seva opinió, com també ara l'altre procés és els grups de l'Ajuntament, doncs també i es pugui debatre i es pugui discutir les possibilitats amb això. Sé que inclús aquesta setmana hi ha hagut alguna reunió d'algun veí que està fent el retorn, però han fet alguna reunió per poder fer el retorn de tot això i l'únic que s'ha fet ha sigut exposar aquest tema a les associacions. Agrair-li que en un futur ens donguin tota la informació que tenen. No deixarem sense agrair les coses, però jo entenc que des de l'Ajuntament, amb el pla de mobilitat que vam fer i que crec que era del consens de molta gent de Berga, ara estar oberts des de l'Ajuntament a tenir aquestes opcions crec que és un error. Jo entenc que si vam arribar a un consens comptant que aniria en un lloc, perquè a més tot el pla de mobilitat comptava que aniria allà. El pla de mobilitat no pot posar que l'estació anirà allà perquè allò deu ser competència del ple. On anirà l'estació d'autobusos? Deu ser competència de l'Ajuntament o del ple, no del pla de mobilitat. Per tant, el pla de mobilitat no li pot posar que l'estació anirà allà. Perquè pot posar el que vulgui, el pla de mobilitat, però... El pla de mobilitat el que t'està donant és unes línies d'actuació que, evidentment, si has fet el pla de mobilitat has d'intentar-les seguir al màxim, perquè si no vol dir que hem fet paper per fer paper, i això no és correcte,
però tampoc t'està tancant perquè les coses són vives. Nosaltres ara ens han fet arribar 4 propostes. No us preocupin, que també els hi farem i ho debatrem els polítics. Els partits polítics ho tindrem, parlarem i analitzarem. I a partir d'aquí ens va semblar doncs, de fer-ho arribar a les entitats de que poguessin debatre i en parlarem. Però no t'està dient, és que ha de fer això. T'està donant unes línies d'actuació. Però, evidentment, quan nosaltres fem alguna cosa ho hem de mirar. Val? I per tant, ara ens sembla, doncs, en parlarem on ha d'anar. Doncs... Que passi una cosa, que no ho dic perquè vostè ha fet referència, volen dir, l'Ajuntament ha obert això. No, l'Ajuntament no obre aquest procés. Això és un procés que depèn del Departament de Territori i Sostenibilitat, que veient la dificultat, les demandes, també una mica les demandes i les exigències que fem des de l'Ajuntament fetes pels veïns d'allà a l'entorn, està prevista per POM, on va l'estació d'autobusos, doncs clar, ens diuen, escolta'm, estudiem d'altres alternatives i és quan se'ns fan arribar aquestes alternatives. Llavors és el que nosaltres posem a debat de tothom. Insistiré una miqueta, per robar-li unes paraules, el nostre vot és que no, perquè creiem que si estem disposats a pensar que la podem posar en un altre lloc, la importància que tenia en la mobilitat, l'estació d'autobusos, ara haurem fet paper per fer paper. Jo no recordo que tingués tanta importància, potser sí, no ho recordo. No ho recordo. De vegades es poden variar les coses i que per un li té molta importància i també hem de tenir en compte l'opinió dels veïns, el que creiem des de la Direcció General de Transports i en tot cas ja ho adjuntarem en el moment, ho adjuntarem dintre del pla de mobilitat. El pla de mobilitat no és un tema tancat, ens hem de començar a acostumar que les coses no són tancades i que a partir d'aquí, quan haguem pres aquesta decisió, entre tots, si l'haguéssim de prendre nosaltres, potser tenim una idea, doncs l'introduirem a dintre i direm allò, el que s'hagi de dir, d'acord? D'acord, doncs si no hi ha cap més intervenció passarem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió, la CUP, el Partit Popular i el vot en contra dels regidors no escrits s'aprova la moció. La següent proposta, aquesta sí que no l'exposarà el senyor Bajona, sinó que tot i que ho podria fer, però l'exposaré jo, que és el que fa referència a una moció que se'ns ha fet arribar en suport als pagesos i als propietaris afectats de l'onada de robatoris a les explotacions agràries i ramaderes i al món rural. Una mica la disposició, la proposta, no cal que la llegeixi, però sí una mica el que se'ns demana és que s'incrementin les dotacions policials dels Mossos d'Esquadra a les zones rurals i agràries, que allà on hi hagi policies locals en diferents municipis pugui ser possible aquesta coordinació, no en el cas de Berga, sinó en general, això ha degut a l'onada en determinats llocs, doncs hi ha hagut alguna onada de robatoris que suposo que això ha alertat amb pagesos i aquestes explotacions i aquestes cases aïllades. No diu res més que això, aquesta moció. No sé si hi ha cap intervenció. Doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta. S'aprova per unanimitat. I la següent proposta també és una moció que proposem, que és l'adhesió per part de l'Ajuntament de Berga a la commemoració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Aquest any, encara que la gent no ho tingui present, doncs només ens en recordem del tricentenari del 1714, però sí que hi va haver un fet molt important que va ser el 1914, que és la creació i ja com un començament de posar les bases de la nació catalana, que és la creació de la Mancomunitat de Catalunya. I llavors aquí el que es proposa és, el que diuen els acords, és adherir-se a la commemoració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya, tot fent extensiva aquesta adhesió a la comunitat veïnal per tal de participar-ne i provar-ne actes si s'escau i notificar el present acord a la Diputació de Barcelona per al seu coneixement i efectes, perquè això qui organitza, qui passa davant d'aquest centenari és la Diputació de Barcelona. Són totes les diputacions, en el nostre cas seria la Diputació de Barcelona. No sé cap intervenció. Doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Doncs amb l'abstenció del Partit Popular i els vots a favor del resta de grups s'aprova la moció. I la següent proposta, la següent moció, és una proposta que fa el grup de regidors no escrits i el grup de la CUP per donar suport a la plataforma en defensa de la sanitat pública del Berguedà. Potser és una mica estrany que fem aquesta escenificació, però com que
hem presentat aquesta moció al grup de la CUP i als regidors no escrits, però en definitiva no és una iniciativa nostra, sinó que és de la plataforma de defensa de la sanitat pública i per tant volíem que es visualitzés que això no és una cosa nostra i per això doncs, ho presentem des d'aquí. En definitiva, tots sabem que l'Hospital de Berga està en un atzucac, que no pot tirar endavant, enrere ni quedar-se on és, no es pot ni canviar ni mantenir-se, dret a llei, i per tant això ha fet que hi hagi una preocupació ciutadana que es va transformar en el fet de que la plataforma es va reunir amb el patronat de l'hospital i es van estudiar les possibilitats d'emprendre activitats conjuntes perquè fos ajuntament, patronat i plataforma, d'alguna manera societat civil de Berga, perquè això està avalat per més de 10.000 signatures, qui de manera conjunta estudiés les possibilitats que hi havia de resoldre el conflicte de l'hospital. Es van arribar a una sèrie d'acords de mínims en els que tant el patronat com la plataforma estaven d'acord i llavors ens agradaria, de la mateixa manera que es presentaran aquesta moció a altres ajuntaments de la comarca i de la zona, per veure o perquè es visualitzi la voluntat de tota la comarca de tirar endavant conjuntament entre institucions i societat civil aquest treball per buscar una solució, es porta a ple i ara l'Hermínia explicarà, em sembla, llegirà els acords concrets. Sí, en tot cas, ressaltar això que ha sigut un treball conjunt de molta gent i la plataforma ha recollit 10.271 signatures actualment i que això es posarà sobre la taula per tal de defensar els punts que des de bon començament ha defensat la plataforma. Avui en aquest ple el que es demana és que l'Ajuntament es pronunciï i faci seus els punts que es van acordar. Els llegiré directament, és: l'Ajuntament de Berga declara públicament el seu suport a l'objectiu de la plataforma de defensar plegats amb el patronat i els ajuntaments de la comarca que s'hi vulguin adherir que la Generalitat s'impliqui i participi mitjançant una entitat compartida amb les administracions públiques berguedanes en la gestió de l'Hospital de Berga. L'Ajuntament de Berga es compromet a treballar conjuntament amb la plataforma, patronat, ajuntaments de la comarca i Generalitat per trobar la millor solució per l'ens municipal, garantint la seva projecció de futur com a centre de referència comarcal. L'Ajuntament de Berga, conjuntament amb el grup de treball creat, demanaran en la propera reunió amb el Departament de Salut que aquest aclareixi el grau d'implicació que la Generalitat vol tenir. L'Ajuntament de Berga es compromet a garantir que la gestió de l'hospital ha de continuar sent pública. La participació de les institucions i entitats berguedanes ha de fer-se efectiva. S'ha de salvaguardar els llocs de treball i s'ha de garantir la projecció de futur de l'hospital com a centre de referència comarcal. I per tant, demanem traslladar tots aquests acords als ajuntaments de la comarca per tal que s'adhereixin, al patronat de l'Hospital Sant Bernabé i el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Bé, de fet, el que diuen aquests acords ja són els acords que s'han anat prenent amb les diferents reunions que hem acordat i que hem fet amb la gent de la plataforma i el patronat i també que es va fer al Consell Comarcal. Per tant, per la nostra part, el vot serà afirmatiu. En el nostre cas també la votació serà a favor perquè realment el que es diu a la moció no hi ha res que no sigui veritat o que sigui pugui votar en contra, no? Perquè realment jo crec que és el que tots els grups i el patronat també de l'hospital ha defensat des del primer dia, sobretot quan es diu que la gestió té que continuar sent pública. Jo crec que això és una evidència, no? S'ha parlat molt d'això, però realment l'Hospital de Berga, com qualsevol o la majoria dels hospitals de Catalunya, o seran públics o no seran, perquè al final el que fan és oferir serveis,
per al CatSalut. Per tant, doncs, la gestió continuarà sent pública. Com deia, en aquest cas estem d'acord amb tot el que es planteja i per això votarem a favor. Sí. Només una intervenció molt breu, però senyor Noguera, em sorprèn que vostè defensi els serveis públics quan el seu partit és el campió de la privatització, res més. No, doncs si no, doncs passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. El següent punt de l'ordre del dia, crec que s'hem de votar l'urgència a la inclusió, que és la proposta de modificació dels complements específics del personal de la policia local de la categoria, i la categoria de caporals i agents. Hem de votar la inclusió a l'ordre del dia. Vots a favor de la inclusió a l'ordre del dia? La inclusió a l'ordre del dia. S'aprova per unanimitat. Tots hi han estat d'acord. Cadascú el seu ritme, però hi hem estat tots d'acord. Et donaria la paraula al senyor Bajona, doncs, perquè ens l'exposi. Portem avui aquí al ple el fet de modificar el complement específic de la policia local, doncs, i dels caporals, de caporals, agents de la policia local. En aquest cas concret, doncs, en espera definitiva del que estem, doncs, del reglament de llocs de treball, la policia local, des de fa molts anys i des de pràcticament sempre, s'està cobrant uns complements a part del sou base, complement de destí, complement específic, que són uns complements que cobren mensualment, que són rotació, festivitat, nocturnitat i festivitat especial. Tot això té un muntant de diners al llarg de l'any, que en aquest cas concret, amb la negociació que hi ha hagut per llarg dels dos anys, per tal de que intentem rebaixar al màxim el tema del capítol 1, o sigui, diners, per tal de que no hi hagi hores extraordinàries, evidentment s'ha hagut de fer una negociació com amb tot, no? En aquest cas concret va ser el gener que es va arribar amb un punt d'acord, que és aquest que avui portem aquí, que el que es va demanar és que aquests complements que ells estan cobrant i que puja un muntant de 110.000 euros any poguessin estar dintre del complement específic, a canvi de poder fer, doncs, aquestes, que vostès tenen l'acord aquí al darrere, aquestes hores dintre de l'esbossa d'hora, que vol dir que un servei al cap de setmana o qualsevol que no tingui per quadrant, que no hagi d'anar a treballar però falta un efectiu, es pugui tibar de la bossa d'hores sense que ens cobrin o que ens hàgim de pagar hores extres. I per tant això implica que no hi hagi un augment de capítol 1. O sigui, el que estem fent en aquests moments, el que vam fer és dir, tot això que vostès els hi estem pagant amb aquests complements, els passem a complement específic, però no augmentem el capítol 1. Per tant, portem a consideració del ple aquesta proposta amb l'únic objectiu d'intentar, doncs, que hi hagi un bon servei i a partir d'aquí que el capítol 1 no augmenti amb diner, perquè ens entenguem. Val? Sembla que ho he explicat molt sintetitzadament, però suposo que s'entén. Senyor Camps. Tradicionalment, la postura de la CUP sempre ha sigut o intentat ser molt respectuosa, i el regidor ho sap, amb tots els temes de negociació col·lectiva amb els treballadors. Sempre hem agafat i ens hem mantingut sempre amb una postura d'absolut respecte amb aquest assumpte. El problema el veiem que quan aquest punt en concret ja va passar per ple, ja anava acompanyat d'un informe de secretaria que era negatiu, que és un informe molt complex i llarg, per algú poc habituat a llegir coses d'aquestes, doncs, d'interpretació relativament difícil. Nosaltres vam demanar que en aquell moment això restés aquest punt sobre la taula per poder-lo estudiar amb la profunditat deguda, i no se'ns va contemplar això. Ara torna a arribar a l'acord aquest a ple, altra vegada, torna a venir acompanyat d'aquest informe negatiu i a més ve acompanyat d'un segon informe negatiu també d'intervenció, i en tot cas, independentment de que la nostra postura sempre ha sigut de respecte amb tot el que és la negociació col·lectiva,
òbviament, davant d'informes negatius d'aquest pes i d'aquesta complexitat jurídica, nosaltres li votarem en contra. Senyor López Noguera. Sí, nosaltres en aquest cas, com també sí que hem fet altres vegades, doncs ens felicitem perquè han arribat a aquest acord, no? Però en aquest cas, doncs, a l'haver-hi l'informe on s'estableix que això, tots aquests complements específics i de destí, tenen que estar contemplats amb una relació de llocs de treball, que és un tema, doncs, com es comentava ara, recurrent, perquè des del principi de legislatura que s'ha demanat en més d'una ocasió que es faci aquesta relació de llocs de treball, doncs, en aquest cas, doncs, sí que és un acord que arriben amb els treballadors, però nosaltres no hi podem votar a favor perquè això, com marca la normativa, té que estar amb una relació de llocs de treball que l'Ajuntament de Berga a dia d'avui encara no té. I també aprofitem de la mateixa manera per demanar a l'equip de govern que comenci a treballar o que algun dia puguem donar el vestit blau a una relació de llocs de treball de l'Ajuntament. Senyor Camps. Bé, nosaltres ens reiterarem en el que han dit els dos grups anteriors. Entenem que l'acord al qual s'arriba és totalment vàlid, l'objectiu que es volia s'ha assolit, els treballadors hi estan d'acord, per tant nosaltres creiem que l'acord és vàlid, però té dos informes negatius que no invaliden l'acord en si, sinó que posen alguna pega tècnica i que per tant creiem que portar aquest tema d'aquesta manera, aquests dos informes negatius, jo m'atreviria a dir que és un xic irresponsable i que es podria intentar solventar els problemes. Nosaltres, en la situació de tenir dos informes negatius d'intervenció i de secretaria, crec que no se'n poden tenir més, val? Perquè ningú en aquesta casa deu fer més informes negatius o més informes, per tant, ens veiem obligats a votar en contra. Dit això, el tema és el següent, i és dir, és veritat que estem negociant la relació de llocs de treball i que nosaltres el que estem fent aquí és dir, anem a intentar que el capítol de l'Ajuntament no ens augmenti. Estem negociant en aquests moments també en relació de llocs de treball, tenim una mica parat, no és gens fàcil negociar relació de llocs de treball, i li dic així perquè sembla que sigui molt fàcil i hi ha d'haver una negociació i que per tant cada un tira per la seva banda, i en aquest cas concret el que nosaltres estem fent és dir, escolti, teníem un tema i és, nosaltres hem de donar uns serveis, no?, amb molts temes per part de la policia local, podíem anar a pagar hores extres, per tant el capítol 1 era augmentat. Després ens eren cridat vostès de dir, escolti'm, ara han augmentat les hores extres, ara feien molt sé quant temps que no en pagàvem i ara en tornem a pagar, per trobar aquesta solució negociada, molt negociada. O sigui, vam estar dos mesos aquí, perquè vostès comprendran que de l'altra part també tiben. Però jo que en aquest cas concret també, per l'altra banda, doncs intento ser el màxim de rígid en aquest cas concret. Una de les coses que m'importava era no augmentar el capítol 1. Sí que és cert que hi ha aquests dos informes, que un, el d'intervenció, no és del tot desfavorable, no sé si us ho han llegit bé, diu, escolti'm, diu, hi ha alguna cosa que està pactada des de l'any 78 o 80, no sé què, però escolti'm, tots aquests complements fins al dia d'avui s'estaven pagant i s'estan pagant fins al dia d'avui. Per tant, el que nosaltres ara estem dient i el que ells ens estàvem a negociar i quan vam tancar quasi el conveni o l'acord de condicions, no havíem arribat a un acord amb la policia local i s'ha de donar uns serveis perquè ja hi havia, doncs, hi ha caps de setmana, hi ha no sé què més, etcètera, etcètera, tenim els efectius que tenim, podíem anar amb el tema de les hores extraordinàries que vostès moltes vegades m'havien dit, escolti, em sembla que n'hi ha moltes, suposo que deuen veure, és que n'hi havia moltes. Vostès ara fa més d'un any que no en passa ni una d'hora extraordinària de la policia local. Sí que passen complements. Suposo que estan seguint el que és les juntes de govern. Tinc raó o no tinc raó? Fa més d'un any, des que hi ha aquesta bossa d'hores. Aquest any què passa amb la negociació? Com amb tot? Escolti'm, sí, nosaltres ja farem aquestes 53 hores de més per cobrir tots aquests serveis els dies que vostès diguin, planificats, etc. Vostès han vist quina relació de coses hi ha, no?
però demanem això. Escolti'm, la primera intentació és que no, però hem de decidir. Sí que és, torno a dir que el secretari, el seu informe jurídic, que em sembla que és totalment correcte, diu, escolti, no hi ha la relació de llocs de treball, cert? Però tindrem negociat aquest complement que en relació de llocs de treball vostès saben que és fitxa descriptiva del que s'ha de fer, ho passem amb una puntuació i d'aquella puntuació el que plora la criatura és el complement específic que s'ha de donar i quin complement de destí. Per tant, tindrem una part negociada. Sí que en les observacions haurà de dir, escolti'm, aquí ja hi ha els complements i aquí quedarà clar. I aquest és el tema. L'única cosa que és així, que a vegades jurídicament no és del tot correcte, miri, no estic dient jurídicament no és del tot correcte, jurídicament ell ens diu que no hi ha relació de llocs de treball, que potser no ho he dit bé això, és un informe jurídic, sí, no hi ha relació de llocs, perquè no tinguem la relació de llocs de treball no podem fer absolutament res, demano, hem anat aquí. Hi ha d'haver negociació? Sí. Hi ha sigut? Sí. Val? I l'intervenció ens està dient una altra cosa. Diu, escolti, des de l'any 87 hi ha que aquests complements ja estaven posats a dintre, però n'hi ha dos que no. Sí o no? Ho diu així o no? Val? Per tant, diríem, hi ha un informe i mig. D'acord? Senyor Bajona... D'acord? Senyor Bajona, crec que vostè és molt optimista amb els decimals, la veritat, eh? Sí? Sí. Diu vostè que hi ha mig informe que és negatiu però que quasi és positiu. No, també no, és no, molt... no he dit això. Estic bastant perplex, eh? En primer terme, vostè diu que estan negociant aquesta relació de llocs de treball. Bueno, nosaltres, el nostre grup, porta des de l'any 2006 o 2007 demanant-ho, ja han tingut dies per negociar-ho, ja està bé que ho comencin a negociar, tot i que ho tinguin parat. Una altra de les coses que diu l'informe és que tota aquesta sèrie de complements han d'anar reconeguts a la totalitat de la plantilla amb aquesta relació de llocs de treball. Si no existeix relació de llocs de treball no es pot negociar aquests complements. I ens sembla que això és com a mínim una font de dubte jurídic molt raonable perquè aquest acord pugui arribar a ser vàlid, que no li diem que no sigui legítim o no legítim, ja està bé, el company dels regidors no escrits bé ho ha dit, no se li està discutint que ho negociïn, de fet es pot negociar el que es cregui convenient, ara el que sí que s'està discutint és la validesa. En tot cas ja li diré i li reitero, els dos informes són negatius per molts jocs malabars que vostè faci amb els decimals i creiem que honestament, a més, vostès ho han portat aquí sense cap mena de consulta, sapiguent, ni explicació, sapiguent que això en el seu moment ja va generar aquests dubtes, perquè en aquell moment almenys el nostre grup es va abstenir i òbviament doncs, ens sembla doncs, que no és la manera correcta de portar això al ple. Sí, en aquest cas, contestant el que deia el senyor Bajona, nosaltres en cap cas hem discutit que això es porti a terme amb una negociació o si la negociació en aquest cas millora el que teníem. Sí, ho millora, però no s'adequa a la normativa. Les coses no estan mig d'acord o no amb la normativa o la llei aplicable, o estan dintre de la llei o no ho estan. Per tant, en aquest cas, l'informe el que diu això, també li recordo, vostè em deia que jo ja ho entenc, eh? Això és així, que les negociacions doncs, són negociacions llargues, negociacions doncs, que entretingudes, no? Però la normativa, la llei de règim local de Catalunya és de l'any 2003, estem a l'any 2014, han passat 11 anys. Jo ja entenc que les negociacions poden ser dures i poden ser llargues, però han passat 11 anys, fa uns anys que tindríem que tenir aquesta relació de llocs de treball, per això no li votaré en contra l'acord, però sí que els animo a que no passin 11 anys més, no? No deixem tot, com deien abans, que hem arribat a un atzutac, com moltes altres coses, a l'Ajuntament de Berga, no? No parlem d'aquí 11 anys que continuem negociant. Jo li voldria repetir el mateix, eh? Ja que ja no són dos informes negatius, sinó que és un i mig, jo el que no entenc és com abans de portar-ho no han corregit com a mínim el mig. Perquè si és quasi bé positiu els hauria costat molt poquet corregir-ho i que llavors ja només en tinguéssim un, llavors hauríem pogut dir, ja no li hauria pogut dir allò que no n'hi poden haver més. Llavors,
Que tinguem dos informes negatius, jo crec que ens posa en una posició d'inseguretat jurídica que no sé si podrem assumir. I llavors és un risc que es pot córrer. És un risc que es pot córrer. Però em sembla que la situació econòmica de l'Ajuntament no està per córrer riscos i val més seguir amb una situació dolenta de moment amb les hores extres i això, però intentar-ho arreglar ràpid, que no pas venir i arriscar-se segons quines coses. Miri, si tot funciona com ha de funcionar, entenem nosaltres que és complex el tema de la relació de llocs de treball, és complex, Li explico que hi ha llocs que estan molt i molt de temps negociant en aquest tema. Jo entenc que el 2000, no sé quan es va presentar per primer cop, sabia que la gestió nosaltres de l'Ajuntament era complexa. Escolti'm. Ho espero, Escolti'm. Nosaltres vàrem començar la negociació amb la relació de llocs de treball, si no recordo malament, el setembre del 2011. Dintre d'aquí, a més, hi va haver la denúncia del conveni, que per tant havíem de tenir conveni també i que per tant no es va estar gens fàcil, que es va aprovar, si no recordo malament, em sembla que fa 2 mesos o així, està publicat en el Diari Oficial de la Província del dia 7 d'abril, vol dir, tan malament tampoc no ho devíem fer, i a partir d'aquí ara hem tornat, i avui aquesta tarda mateix n'hem estat parlant, amb la mesa de valoració d'aquests temes, per tal de que hem d'analitzar tota la plantilla de l'Ajuntament, evidentment, que ja tenim una certa puntuació feta, però uns tibem per aquí i els altres tibem per allà, no? I a partir d'aquí, aviam si això, ja m'atreveixo a dir, si en el primer ple de setembre podem portar la relació de llocs de treball com a mínim consensuada, perquè és l'objectiu que portem. No és gens fàcil, ja ho sé, i portem molt de temps. Miri, el tema de l'acord de condicions i totes les històries que sabem està 2 anys, perquè no ens hi podem dedicar tampoc cada dia. A més, és cap aquí, proposta contra proposta, perquè quan ho portes a aprovació, doncs hi ha d'haver totes les propostes, contrapropostes, acords, no acords, etc, etc, mirar-s'ho, i això exactament igual. S'ha d'analitzar lloc de treball per lloc de treball, en tenim molts ja analitzats, i intentarem, ens hem marcat aquest objectiu avui a la tarda, d'acord? Perquè és que si no, ara ja anem aquí. Jo crec que el proposaré per màrtir, perquè no. És una cosa... No, jo estic parlant absolutament de màrtir ni de cosa d'aquesta. Jo li dic, escolti, això no és arribar allà com dir el que s'ha fet. Ho sap això o no? Doncs ja està, i això porta temps. D'acord. I que nosaltres la relació de llocs de treball, escolti'm, negociar un conveni o un acord de condicions en aquesta situació que estem ara no és gens fàcil. I no cal que em digui màrtir. Queda clar? Negociar un conveni l'any 2005 era molt fàcil. Molt. Sap per què? Vol que li expliqui? Perquè es donava tot. I ara no. Quan la cosa és gran i quan n'hi ha, escolti, negociar és facilíssim. En aquests moments, administrar misèria és difícil. I ara, en aquests moments, amb la relació de llocs de treball, tothom quan va negociar, sap vostè que tothom va, primer nosaltres, és a guanyar-hi alguna cosa? No van allà, no es va perdre. Home, no nosaltres, però de l'altra banda també, que negociació és a les dues. I això és difícil de posar-nos d'acord. Sí que és veritat que negociació no vol dir, escolti, ens hem de posar tots d'acord, al final haurem de dir, escolti, per aquí s'ha acabat, però hem d'intentar trobar el consens, per això hi som. I en aquests moments és certament complicat, però el context econòmic que hi ha, jo això no vull dir, no dic. Jo entenc que amb més raó, si és tan complicat i és tan llarg, aquests serrells o aquestes qüestions que han pogut provocar els informes negatius es podrien haver solventat, i per tant crec que si no s'ha pensat en anar comprovant mentre es feia la negociació o quan es presentaven les propostes que això era vàlid, crec que això és un error. Per tant, si hem trigat tant temps i entremig no hem anat valorant la legalitat o la idoneïtat de les mesures, ens hem equivocat, perquè anàvem a negociar amb coses que llavors sabíem que no es podien aplicar o no.
perquè no hem esperat de tenir tot fet i llavors demanem si es pot fer o no. Doncs em sembla que amb un procés tan llarg, tan dificultós, amb més raó s'ha d'anar amb peus de plom i assegurar totes aquestes coses cada vegada. Evidentment. I per tant això no s'ha fet i arribem avui aquí amb uns dos informes negatius. D'acord. Miri, ens mou això que li he contemplat i a partir d'aquí té raó en aquest aspecte, vull dir, el que diu, no? I nosaltres per això ho portem aquí. El que sí que hi ha una cosa que és que vostè ha comentat molt clar, això millora la situació, la millora, és veritat. L'altra cosa és dir, el que sí que es fa aquí és dir, el que diuen els informes, i ho diu molt clar el secretari, és dir, el que falta és la relació de llocs de treball. No diu que estiguem cometent una il·legalitat amb el tema diu, falta la relació de llocs de treball. I això, la relació de llocs de treball, ja s'ha establert la mesa de negociació, fa temps que s'està fent i s'està treballant. Per tant, aquí, dintre les negociacions també de la relació de llocs de treball, també hi entren aquestes coses. Hi entra això, com hi entra el conveni, com hi entra tot un seguit de coses. Per tant, això és el que en aquests moments es porta a consideració i és el que fa decidir a l'equip de govern de que això es pugui aprovar a dia d'avui. També em sembla, si no recordo malament, perquè vostè ho comentava, el primer moment que això es fa aquesta... No, però aquí hi ha una modificació que el primer cop que ja es va fer aquesta regulació, si no recordo malament, va ser l'any 2007, em sembla, o 2000, quan es va fer aquesta adequació de complements específics, la primera... 87. El 1987. Val, d'acord, o sigui que llavors, si no recordo malament, s'estava... Però llavors governava l'Agustí Ferrer? Sí, val. Vull dir, llavors ja hi ha un precedent amb això. Per tant, llavors no es fa res d'altre món, sinó que ja hi ha un precedent aquí i llavors es havia fet. Per tant, doncs, passaríem a la votació, si els sembla. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Doncs amb els vots a favor de Convergència i Unió, els vots en contra de la CUP i els regidors no escrits i l'abstenció del Partit Popular, s'aprova la proposta. El següent punt de l'ordre del dia ja seria ja la donació de comptes dels decrets d'alcaldia i juntes de govern, que l'últim ple, si no recordo malament, havien tingut problemes perquè no els havien rebut, suposo que ara m'he rebut els anteriors i els que tocava, i ja passaríem doncs, a la part de precs i preguntes. Sí, a la Junta de Govern local del 10 d'abril surt que es va fer un requeriment a l'IBEN per abocaments que hi van haver fa un any a la riera de Fontcalda i que se'ls sol·licitava que en 10 dies portessin la següent documentació, que era documentació i autorització de la depuradora, legalització de la depuradora per part de l'ACA, analítiques exigides d'acord amb la normativa sectorial i l'informe tècnic sobre les causes de l'abocament. Ens agradaria saber si aquesta documentació l'han fet arribar i si s'ha pogut valorar des de l'equip de govern. Jo en aquests moments ho desconec, ho mirarem i els passarem resposta. Jo tinc una pregunta molt breu pel senyor Gorgas. És de jardineria o no és de jardineria? Prometo que és molt breu. No, no és de jardineria. És referent a una factura d'un operari de neteja pels 40 pilans de 300 euros. A què correspon exactament? Perquè hi ha carrers que són tancats allà encara. Ens pot explicar quin és el concepte exacte que es van a netejar i tot això? És una factura que va passar per una junta de govern local d'ara mitjan abril referida a unes feines fetes al març. El tema dels 40 pilans sí que pot ser que hi hagi algun carrers tancats, però sí que l'organització ja hi ha hagut unes acceptacions parcials de tot això i el que no està és en contracte de la neteja. Pot ser que s'hagi hagut de fer alguna neteja, que és el que se sol fer en d'altres llocs. De vegades també a la plaça Cim d'Estela també hi ha alguna factura extraordinària perquè allà no hi ha la neteja contractada. Llavors hem de fer, de tant en tant, es fan neteges complementàries en aquests sectors que... perquè allà en aquells carrers, encara que l'organització hi hagi carrers tancats, encara, sí, però hi ha gent que hi viu també. Hi ha algunes cases que estan habitades, que hi viuen gent i llavors doncs, també... Llavors aquells carrers han passat ja a domini públic o s'han acceptat ja o no? Perquè una si no part, són tancats, una, eh? És que són tancats, hi ha carrers que... El que passa que n'hi ha, han passat, si no recordo malament, això hauríem de mirar-ho, hi havia una acceptació parcial de l'organització,
a les condicionada a l'arranjament d'algunes parts, això ja li demanaria, ja els hi faríem un informe que correspon a l'arranjament d'algunes parts, i a l'informe al qual doncs, una part correspon a l'Ajuntament i l'altra part correspon a ells, i ara estem en el procediment de que, sobretot el que és el forat aquell del clavegram, aquell, si recordes, dels 40 milions, hi ha un forat, sí, en el qual doncs, aquí estem amb el compromís d'ells de l'arranjament, sinó nosaltres estem en el procediment encara no tancat de poder incautar el que és la fiança per poder-ho arreglar nosaltres, que això és el que ja estem en aquest procés. D'acord, doncs. Sí, tinc un parell o tres de coses. El primer és un dubte de semàntica comptable. Hi ha un... Va caure una grua al carrer Casserres, va caure una grua i va aixafar un arbre i uns arbustos i d'allò. Després, com a conseqüència d'això, es van fer uns treballs on s'ha detallat una factura, va retirar, no sé què, un camió de càrrega i retirada, bueno, en fi, puja la broma, tallar l'arbre, no? Bueno, fer llenya, bueno, total, 2.200 euros. Llavors, bueno, esclar, s'acorda liquidar la persona aquesta, les despeses derivades. Clar, normalment entenem liquidar com a pagar, no? Per tant, no acabem d'entendre si el responsable de fer caure una grua, fem una factura i a més li liquidem, no? M'imagino que es refereix que se li ha de cobrar, no liquidar, no? Se li ha... Però com que aquí posa liquidar en aquesta persona les despeses derivades, entenem que el que s'aprova és pagar-li. No. Liquidar. Això són feines que hem hagut d'assumir nosaltres, els quals... Això ho entenc. Sí. Però com que aquí veig que posa liquidar les despeses, enteníem, per això era un dubte, per això li he dit que era de retòric, de semàntica comptable. Val, només era aquest dubte. Una altra cosa, aviam. Ara més que un prec és predicat del desert, això, perquè se'ls podria felicitar perquè es va complir el primer aniversari de la data que havien plantejat per inaugurar la televisió i ràdio pública, que havia sigut el 1 de maig del 2013. Nosaltres, en aquells moments, com havíem vist i com que ja portem anys i anys amb la televisió i la ràdio irregulars, amb el desgast que suposa per als mitjans de comunicació públics de la ciutat, nosaltres vam fer un projecte que no se'ns va acceptar, que tenia justificació econòmica, en fi, no es va acceptar, es va tombar sense tenir alternativa, després es va fer una alternativa, i no, ara demanarem a la xarxa que ens faci, en fi, uns plecs de clàusules, no sé què. Total, que l'últim ple, el mateix dia, se'ns va enviar una comunicació dient: està a punt d'arribar, ja està a punt. I vaig pensar, això deu ser perquè no ho preguntem avui, que se'ns digui la mateixa tarda: res, estan a punt d'arribar, ja deuen estar a la porta. Total, que un mes després tampoc hi ha notícies, nosaltres no hem tingut notícies de res, la comissió tampoc s'ha reunit, no hem tingut cap més notícia. Per tant, nosaltres el que, clar, estem predicant en el desert, perquè nosaltres el que demanaríem és que complissin la seva paraula i que inauguressin la ràdio el 1 de maig del 2013, com van demanar. Però, en fi, imagino que la resposta que tindrem és: està a punt, ja quasi, és culpa seva, en fi, tampoc, per tant, no vull insistir en això. Seguiré amb alguns altres, amb un parell de dubtes més. Bé, senyor Bajona, fa uns mesos vam veure sorpresos com es pintaven unes voreres, com uns carrils persona, en el vall, no? I vam dir: què és això d'això que han pintat? I vostè ens va dir que allò era l'hòstia, que era el més modern, a Edimburg ho fan, no sé on. Jo, de fet, a Alcúdia, a Mallorca, també ho vaig veure, vaig estar a punt de fer una foto i enviar-li, perquè vaig: mira, allò que ha fet en Bajona allà a Berga. I semblava que era una cosa, bueno, espectacular, no? I vam dir: bueno, pues, si som tan moderns, no podem renunciar a la modernitat, no podem... I ara, en canvi, hem vist que modifiquen un milió d'euros que hi havia per fer la casa de la Patum, i que un quart de milió, no, un quart no, 205.000 euros se'n van a construir voreres, renunciant a aquesta modernitat i tornant al segle XIX, quan encara feien voreres. Per tant, com que ens sembla que vostè ens va convèncer i ens va dir que les voreres, on hi hagués allò, no calia voreres, i entenem que gastar-se en aquests moments 200.000 euros
per una cosa que no fa falta, que ens porta a l'antiguitat, doncs no val la pena i per tant com no podem fer res per evitar-ho perquè ja ho han aprovat, però volíem mostrar la nostra oposició a aquest retrocés evident per la ciutat. Una altra cosa és, amb les actes de Junta de Govern també hem vist que al gener hi va haver un senyor que va demanar una llicència per obrir una oficina de missatgeria, vostès li van concedir una llicència per obrir una xurreria, m'imagino que el senyor es devia queixar perquè ara ho he vist que ho han modificat, perquè devia dir jo tinc sobres i no paperines, i clar que em foto ara els xurros, la qüestió és que veig que ho han modificat, però he vist que aquest mes hi ha un bar al carrer del Roser, que no diré el nom perquè no sé si es pot dir, per qüestió bueno, que té la façana rosa, diguem, que diu que hi ha un informe que no té llicència de bar. I aquí veig que li demanen, i diu textualment, com que no té llicència de bar, s'ha de fer una actuació, i aviam si és que m'agradaria llegir-ho. Diu que en el termini de 10 dies hàbils, a partir de la documentació relativa a l'activitat d'escola d'idiomes que es desenvolupa. No entenem per què, si no té llicència de bar, en aquesta gent li demanen la llicència d'escola d'idiomes. En tot cas, no sé, bueno, s'ha provat demanar-li això en 10 dies, que en 10 dies porten la llicència d'escola d'idiomes. No sé si és un error de copiar i enganxar, m'imagino, no? Perquè si no, no ho entendríem. Bueno, podríem buscar, però no ho entendríem en tot cas. El que els demanaríem, que és possible, és humà, hi ha tanta documentació que és normal que s'enganxi a retalli, però que abans de votar les coses, doncs que s'ho llegeixin una mica i que no donin permisos de coses que no han de ser. Els hi direm als tècnics que són els que redacten això. Nosaltres els acords de govern moltes vegades són molt clars i molt específics. També li recomano, perquè com vostè fa tant èmfasis en totes aquestes coses, que aquestes preguntes i aquests prems els adreci al regidor corresponent d'activitats, que no és el senyor Bajona. No, i el senyor Bajona era el de les voreres. L'altra cosa, li dic una altra cosa. El tema de les voreres, a part de fer el manifest de que era molt modern i tot això, també hi ha una cosa que va afegir, que era una cosa provisional. Això també, si mira, també, aquest també es va dir. Aquesta modernitat també era un tema provisional, el qual doncs, també es va comentar, i es va comentar el qual si no és... Si, no s'havia de fer la inversió corresponent si allà hi havia molt desacord o no es veia bé. Val? Per tant, en aquests moments, per això es planteja aquesta inversió. Sí, entenem que la situació de l'Ajuntament, ja sabem que són diners que venen de la Diputació, però entenem que la provisionalitat aquesta, la situació de l'Ajuntament, no l'ha exhaurit. Nosaltres entenem això. D'acord, és el seu criteri. Senyor... Sí, jo tinc dos precs. Un és sobre els fanals del principi del passeig de les Estacelles, que és un tema recurrent perquè ja ho hem demanat aquí en el ple, ho hem demanat per escrit també fa 2 o 3 mesos i tenim la resposta de fa un parell de mesos dient que ja s'havien comprat, que ja s'havien adquirit els fanals i que s'anaven a instal·lar. Ens comuniquen que a dia d'avui doncs, aquests 3 o 4 fanals, els 3 o 4 primers, doncs, encara no estan en funcionament. Sí, això, la substitució d'aquests fanals va lligada amb l'execució de millores de la vorera, que allò no és provisional, sinó que està malmesa, que passa que també esperàvem fer-ho en èpoques de que el trànsit allà minvés, que és època d'estiu, que no hi hagués tant el trànsit de les escoles, perquè allà hi haurà talls de trànsit, perquè es milloraran les voreres, canviarà tot el tema aquests fanals, com vostè sap, ja estan adquirits, ja s'han comprat ja de fa uns dies, però la millor època que s'ha de fer és quan no hi hagi tant trànsit allà. Sí, amb tot això és una queixa dels veïns doncs, que fa mesos que estan així. I després una altra, que és bastant escaient avui perquè parlàvem del pla de mobilitat, de fet també és un tema que ja he parlat aquí al ple, hi ha una senyal, les senyals de tràfic no van en funció de l'inclinació de si estan inclinats cap a la dreta o cap a l'esquerra, no? Sinó que les senyals són les que són i a la pujada de Sant Francesc, ja ho vaig dir aquí en un ple fa mesos però continua igual, i en un mateix pal hi ha la senyal de prohibit girar a l'esquerra i obligatori girar a l'esquerra. I això doncs, estaria bé doncs, que s'arreglés. Ho vaig demanar fa bastants mesos, pujant per la dreta, doncs, ho veuran, i la mateixa senyal doncs, obliga i impedeix. No? Per tant, doncs, això és tan fàcil com treure una de les dues. Molt bé. Sí. Senyora Altarriba.
Bé, jo, doncs, coincidint amb el regidor Rivera, volia parlar de, del Consell d'Administració dels Mitjans Audiovisuals, perquè ja li avanço que en les properes hores doncs, formalitzarem la meva dimissió d'aquest Consell, perquè, doncs, com ja s'ha exposat, des del novembre del 2012 va finalitzar el contracte amb l'actual concessionari de Ràdio Berga. En aquell moment vostès es van comprometre doncs, que el maig, de la fira de maig, no aquesta sinó l'anterior, tindríem doncs, el conveni fet i hauríem fet el concurs i hauríem pogut engegar un nou marc de mitjans audiovisuals i doncs, no s'ha complert, no solament el maig passat, sinó que hem passat un altre maig i estem igual. Nosaltres no veiem que hi hagi cap mena d'interès o de previsió de solucionar-ho, amb l'agreujant creiem que l'actual concessionari qualsevol dia pot deixar d'emetre, perquè doncs, té realment problemes fins i tot tècnics, perquè no es fan ni les inversions adequades ni poden fer el manteniment que cal. L'abril del 2013 es va crear l'òrgan, el Consell d'Administració, presidit per vostè i del qual formo part, i aquest òrgan doncs, havia de treballar per disposar el més ràpid possible d'uns nous mitjans de comunicació públics. Dic tenia perquè nosaltres veiem que s'ha avançat poquíssim, pràcticament no s'han fet reunions. Les nostres propostes, per exemple, que es van fer en aquest cas per veure quin model de ràdio i de televisió per internet es volia, encara no se'ns han contestat, no s'ha fet arribar cap mena de comentari. Nosaltres li dèiem que es havien de fer tres documents, com també ho deia l'informe de secretaria, un plec de clàusules administratives, un plec de prescripcions tècniques i un reglament intern, i res d'això no s'ha fet. A principis d'any el vam avisar de la situació amb una reunió precipitada que es va convocar en dos dies i del qual doncs, ni les regidores ni els regidors de l'oposició hi van poder ser, perquè doncs, va ser una reunió d'urgència molt desafortunada. Jo ja li vaig mostrar la meva inquietud i que, doncs, que ja, en aquell moment jo ja volia dimitir. Vostè va agafar, em va demanar doncs, que ho reconsiderés i vam dir doncs, que li donàvem un cert marge de temps. Sí que és veritat que al cap de 15 dies es va presentar un presumpte, en dic així perquè és un informe econòmic de dos folis, doncs que a més a més l'hem vist a les juntes de govern local valorat junt amb els informes de pressupostos amb 2.671 euros. Això ja ho hem pagat, però d'aquí doncs, no veiem que hi hagi cap més abans. Després d'aquesta reunió han passat més de 3 mesos, tampoc sí que vam rebre, és veritat, un mail anunciant que sí, que doncs es faria una reunió, tampoc s'ha fet. I, per tant, jo penso que està sobradament justificat que nosaltres abandonem el Consell, que no volem ser partícips d'un, nosaltres creiem, un engany que s'està fent, perquè no veiem cap possibilitat de que hi hagi un projecte que avanci. Vostès, com sempre, i el regidor també ho deia, diran que hi estan treballant, que d'aquí uns quants dies ens ho presentaran, i sap què passa? Que arriba el punt de que ja no ens ho creiem. El moviment es demostra caminant, senyor Gendrau, i l'immobilisme no porta enlloc. Tampoc ens ve de nou, perquè és un tema recurrent en molts temes dels que hi ha sobre la taula a l'Ajuntament. Els temes s'enceten, fins i tot es publiciten amb gran bombo i plateret de que allò es farà i s'acaben podrint sobre la taula. Els hem de solucionar a correcuita i de mala manera. I això el que passa és que al final la ciutat se'n ressenteix, al final tenim uns serveis i uns organismes que no funcionen i que el ciutadà hi perd de totes. Li tornem a repetir, senyor Gendrau, si es veu sobrepassat per la circumstància, circumstàncies, deixi la delegació del govern i dediquis a la ciutat, que molt li convé. Molt bé. Pel que veig que ha començat la campanya electoral per d'aquí un any,
amb aquest míting que vostè ens acaba de fer. Per tant, és la seva opinió. Quan hi hagi campanya electoral ja debatrem totes aquestes coses. El que sí que els dic de la ràdio o dels mitjans de comunicació, hi ha tota una tasca, hi ha tota una feina important, com vostè ha dit, hi ha tres documents que s'han de redactar, els quals doncs, aquest moment és el que s'està redactant. Si estem treballant, no ho estem fent els polítics ni tampoc ho estan fent els tècnics de la casa, però això és el que s'està redactant. No, fa tres mesos, vostè ho ha dit que fa tres mesos. Té raó, es pot dir, m'ha corregut més, això li dono la raó, li dono tota la raó, però en aquests moments estem aquí i les coses... Dos anys, si no hi sumem, el set que ja estava malament el conveni que ja es podia haver solucionat abans. En aquests moments som aquí i les coses no les podem canviar i intentarem fer-ho el millor possible. Jo tinc un parell de preguntes d'educació. Perdó. Amb la primera aniria sobre l'escola de música i l'escola Bressol, perquè tenim aquell problema que, com que són serveis deficitaris, els hauríem de tancar i ens agradaria saber, perquè s'han fet reunions en els dos patronats per afrontar el problema i veure com es solucionaria, i com que entenem que és una cosa de certa urgència, perquè em posa en perill els únics centres que governa aquest ajuntament, ens agradaria saber com tenim els tràmits, perquè semblava que s'havia trobat una solució per poder... Bé, de fet, els tràmits ja era el tema aquest de la subvenció, que doncs, aquí jurídicament semblava que no hi havia aquest problema, però clar, l'altre és l'aportació que se'ns ha d'acabar de definir de que pugui arribar via Diputació o via Generalitat, tot això que és el que s'ha de, que és el que en aquests moments no tenim clar. Els tràmits és el tema de la subvenció que semblava ser... Val. Per tant, entenc que s'haurà de fer una modificació d'ordenança perquè canvia tot el sistema, sí. Evident, i llavors estem pendents de si la Generalitat torna a baixar les aportacions que fa l'Escola de Música i l'Escola Bressol. L'Escola Bressol se'ns està dient que es mantindran. Es mantindrà, per tant, l'Escola de Música de moment no en tenim notícies. Per tant, estem esperant això i llavors poder aprovar-ho com tocaria. I l'altra pregunta seria el tema del mapa escolar, perquè com que està baixant la població a Berga de forma molt considerable i veient que la Generalitat, per estalviar, està tancant escoles i línies d'educació primària o de P3 en aquest cas, entenem que per com està ara mateix la matrícula aquí en aquesta ciutat es posa bastant en dubte com a mínim una línia. I no sabem si s'ha preguntat a la Generalitat o ens hem preocupat per saber si això pot passar, no passarà, res més que... Ara sí. Ens reunim a principi de curs, ara quan hi han hagut les preinscripcions, i ens tornem a reunir a final de curs amb el departament territorial, amb Manresa, i en la preinscripció, en la reunió que vam fer en la preinscripció en la mesa, es va parlar d'aquest tema. Llavors, a serveis territorials se'ns va dir que per aquest any tot quedava igual, de cara a l'any que ve no ens poden assegurar que tot quedi com ara perquè baixa la natalitat, com molt bé està dient. No ens van dir ni que ens la traurien, ni que ens la posarien, ni que ens la mantindrien. Ens van dir aquest any no us tocarem res, de cara a l'any que ve no us ho podem assegurar. Això és el que ells ens van dir. I per preparar el terreny per si passés el pitjor, han pensat alguna cosa o...? Pot concretar la pregunta? Preparar el que terreny? Que si, per exemple, l'any que ve ens diuen que ens tanquen una línia d'alguna de les escoles de la ciutat, si ja han pensat o han començat a elaborar alguna estratègia per o evitar-ho, ja hi estan d'acord, els hi sembla bé, no volen que... Si han pensat alguna cosa a fer en que el pitjor dels casos... Suposant que tanquin alguna línia, si han pensat què farem de cara a l'any que ve, sí. Suposant que tanquin una línia a la ciutat, doncs el que nosaltres podem fer, suposant que tanquin una línia a la ciutat l'any que ve, podem pensar que podem preparar un escrit per presentar-lo en el departament, el podem preparar ara i enviar-lo,
el podem tornar a preparar i tornar a enviar, ells ens el tornaran, nosaltres podem argumentar que no es pot perdre aquesta línia, depèn dels números de l'any que ve. Sap ben bé com funciona el departament vostè? No? Demano. No. No. Ah, si vol li explico. Doncs perquè li agrairé. Poder, si li explico, aquesta pregunta ja no me la farà més. El departament a principi d'any ens demana que li enviem els números del patró municipal. Aquest any per enviar-li els números hem tingut, Toni, hem tingut una relació que si podem enviar, si no podem enviar, te'n recordes amb el de P3, que ens van demanar les dades del padró, llavors per motius de la llei de protecció de dades no ens va ser fàcil enviar-los aquestes dades, al final vam aconseguir enviar-les, llavors ell amb els números que els enviem a principi d'any, que els demanen, els demanen des del departament, des de Manresa, ells fan una estimació de places. Aquesta estimació de places ens la comuniquen amb una reunió prèvia i llavors en aquesta reunió prèvia, abans de sortir a concurs, o sigui, abans de comentar-les en els centres com es faran, ens diuen segons les dades que hem rebut i segons els números que fem, des dels de planificació considerem que la ciutat de Berga ha d'haver-hi tantes línies de P3, tantes línies de P4, de primer d'ESO, vale? I a partir d'aquí doncs nosaltres movem fitxa o no movem fitxa. Per tant, fins que no facin això no podem fer res. Podem fer una carta dient, oi, suposem que si passés que l'any que ve els números aquells que nosaltres els enviem, però no, no ho hem fet, esperem que arribi la carta. Poder farem tard, poder ho faria d'una altra manera. El dia que estigui aquí, faci-ho com cregui que ho ha de fer. De moment ho fem així. Jo només li he demanat si estaven preparant un pla per si un cas. I si el... vostè m'està dient que no, perquè vostès esperaran el dia que ens trobem amb la, que la Generalitat, el Departament d'Ensenyament, ens diu hi ha això i llavors reaccionarem. Que el màxim que podem fer és escriure cartes i ja està. Jo li estic dient que vostè expliqui què és un pla. O sigui, Berga té dues escoles públiques, una de, i dues de concertades. Actualment hi ha dues línies públiques a Sant Joan, dues línies públiques a Santa Eulàlia, dues línies concertades a Badruna i una a Xarxa. Val? Llavors, el pla que he de fer... I la Vall d'An... I la Vall d'An n'hi ha de P3. Val? Llavors hem de fer un pla estratègic per veure què passa l'any que ve. Doncs no, no som tan previsors, no l'hem fet. Ja està. Per tant... entenc que improvisarem. Jo quan li deia... No, jo li dic que ara mateix no l'hem fet. Vostè entengui el que vulgui. Vale. Llavors, el que jo entenc amb un pla, encara que em faci pesat, és preveure situacions que poden passar en un futur i actuar en conseqüència per preparar-ho ara per si un cas. I si no ho has de fer és com posar-se un casco. Jo espero que la gent que vagi en moto no l'hagi de fer servir, però se'l posen, perquè fan un pla que possiblement tindran un accident. Per mi això és un pla. I llavors, vostè m'ha explicat un recorregut burocràtic de tot com funciona, està perfecte, però, per exemple, podrien planificar, si estan en contra del tancament de qualsevol línia de P3 a la nostra ciutat, podrien planificar que volen mobilitzar les associacions de veïns, les AMPAs, per exemple, això seria un pla. Sí? Però si això ho intenta fer en el moment que li arribi la carta, em fa la sensació que serà tard. Ja està, haurem dit, és que no hi podíem fer res. Molt bé, abans, un altre cop amb el que m'ha explicat i m'ha ensenyat, jo li podria explicar el que és l'acció política i podria agafar-se, per exemple, el que fa la PA a tot Espanya, que fa manifestacions i impedeix coses. Llavors, potser no volen arribar a aquest extrem, però hi ha gent que potser hi arribaria. Llavors, per mi, la meva pregunta era si pensaven fer res. Ja m'ha contestat i gràcies. No, el que li ha contestat és el funcionament de com anava el tema de les línies. Altra cosa és que... M'ha explicat que, he entès, que fins que no ens diguin res, no farem res, perquè el màxim que podem fer ara és enviar una carta per si un cas. Molt bé, ja està, això és el que farem. No, és que és així, vull dir, en aquests moments, és a dir, tu fins que no saps el per padró, les places que tu pots fer previsió, pots fer la previsió. L'altra cosa és dir, es tancaran o no es tancaran places? Vostè té la seva opinió de que es pot dir que l'any que ve, això és el que vostè ha comentat, que l'any que ve potser es tancaran una línia. Jo he dit que si teníem un pla per si un cas, perquè era una possibilitat. Sí, però l'any passat en van ampliar una i aquest any l'han tornat enrere, si se'n recorda, l'any passat van posar una línia de més. Ja m'has dit que la possibilitat hi és. Això són oscil·lacions en les quals
Tu, amb els números, amb les dades que podem arribar a tenir, les pots preveure. Que es pugui tancar una línia no es preveu, no es preveu, no es preveu. És així. L'altra cosa, perquè a més per aquest any les línies que han sortit es mantenen, es redueix una, perquè l'any passat se'n va incrementar una que tampoc estava del tot justificada aquest increment que hi havia l'any passat. No estava justificat per números del tot, però es va fer. Llavors, que havíem de fer una manifestació perquè es incrementava una línia? No. Llavors, no, el que estem dient és dir, escolti'm, en aquests moments les dades que nosaltres tenim no es preveu això que vostè està dient. Que hem de preveure que hi hagi un tancament d'una línia, que hem de provocar un alarmisme a un lloc que no n'hi ha, un curs de que no és aquest, sinó que serà l'altre. Escolti'm, els números no surt una justificació de que hi pugui haver una línia menys. No en surt, perquè amb els números que tenen el departament, com els puguin haver del padró, enlloc se'ns manifesta que hi pugui haver aquest tancament d'una línia. Per tant, que hem de generar una alarma allà on no hi és. Ens ha d'estar demanant això. El pla vol dir, generem una alarma allà on no sigui, perquè, escolti'm, posem-nos tots a punt per si ens... Si ve llop, al final vindrà... No he dit que havien de fer això, només he dit possibilitats. Mal. I a mi m'hauria agradat, i el que he demanat, i que ja se m'ha contestat, perfectament, m'ha quedat ben nítid, que és el que pensàvem fer, i ja està. També li dic que no hi ha la previsió que hi hagi cap tancament. Ja està, doncs això ja és una explicació del que pensen fer, ja està. Sí, les línies que hi haurien aquest curs que entrarem, el 2014-2015, en les ha dit fa un mes, mes i mig. Vostè m'està demanant si tinc una previsió per si penso que el 2015-2016 tancaran una línia. No m'he plantejat fer una plataforma, ni fer una manifestació, ni rebel·lar-me contra la Generalitat. És que no té sentit la pregunta. Vale. En el moment que s'hagi de fer ja demanarem, però sense números, és dir, demanem una entrevista amb el senyor Ramírez i li diem si d'aquí dos cursos tanquem una línia a Berga, és que no sé, no li veig sentit, t'ho prometo, hi ha coses més importants. Ja. Vostè és la regidora d'Economia, no? Sí, també. Sí, el pla de sanejament o de, en el que estem sotmesos, a quin any s'acaba? El 2020. No sé si cap més pregunta. Doncs si no hi ha cap més pregunta, donaríem el ple per acabat.